Què tal? Moltes gràcies, Marc, per ser aquí. Un plaer. A veure, Marc... Bona nit a tothom. Què ens cantaràs avui, Marc? Doncs faré una cançó dels Fets i l'Atzar, que és el darrer disc, que es diu I no sembla un final, i que formarà part del repertori que farem d'aquí uns mesos aquí. Doncs, encantats d'escoltar-te. Gràcies. Som-hi, endavant. Em pregunto si s'acabarà, com i quan, si me'n cansaré com del més dolç dels menjar repetit durant anys, o si acabarà amb mi, o si acabarà amb mi. Com un heure ofega l'arbre que va abraçant, a poc li pren la llum fins que es va morint, s'asseca i cau. I pot acabar amb mi, i pot acabar amb mi. De perfil, després d'esquena, desconnectant, perquè vas deixant enrere allò que altres cops t'ha fet mal. I no vol repetir, i no vol repetir. Com de cop la primavera per Sant Joan desapareix sense cap pena després d'un dia radiant. I no sembla un final, i no sembla un final, i no sembla un final. Moltíssimes gràcies.